Prop d'un miler de persones s'han manifestat aquest dijous al matí pels carrers de Sant Cugat per expressar el seu suport als presos polítics i denunciar el judici contra el procés. Els manifestants han sortit de la plaça Lluís Millet i han marxat pels carrers de Sant Cugat fins a la plaça de la Vila. Davant de l'Ajuntament s'ha llegit un manifest que ha estat especialment crític amb l'actuació dels Mossos d'Esquadra a l'hora de desallotjar els manifestants que havien tallat les vies dels ferrocarrils de la Generalitat a primera hora del matí. Pocs minuts després de l'inici de l'acció de tall a les vies dels ferrocarrils, els Mossos d'Esquadra han advertit als manifestants que desallotjarien si l'ocupació de les vies continuava. Una vintena d'agents dels Mossos ha rodejat finalment els protestants, que tenien una actitud pacífica, i és llavors en què s'han viscut alguns moments de tensió, fins i tot arribant a desenfundar les porres extensibles. Des d'aquí volem denunciar que tenim un govern hipòcrita que ens anima a participar de la vaga alhora que envia els Mossos a reprimir les que estem exercint aquest dret. Malgrat tot això, no ens aturem i us animem a totes a participar de les properes accions i manifestacions d'aquesta jornada. Gràcies. Amb aquesta manifestació, prop d'un miler de santcugatencs han volgut expressar el seu suport a la vaga general convocada per la Intersindical Confederació Sindical Catalana.